La festa comença a les 12 de la nit del dia 22 de juny. En aquell moment s'encén una flama dalt del Canigó, una flama que sempre es manté encesa des de fa 51 anys al Palau dels Reis de Mallorca, a Perpinyà. S'encén una flama dalt del Canigó i es baixa a les 12 de la nit, tot de flames pel mig del bosc, baixant amb gent amb torxes que es reparteix després per tots els països catalans. D'aquesta manera, la flama ha arribat puntual aquest migdia a Sant Julià de Lòria, parròquia amfitriona d'enguany. Després, a les 7 de la tarda, amb l'ajut d'un fanolet, ha viatjat fins a Casa de la Vall, on el senyor síndic ha fet el tradicional Parlament. Jornades com la d'avui són cabdals per mantenir viva la nostra catalanitat. Que vingui una flama de França, del Canigó, que representa la catalanitat, que la rebem aquí a Andorra, que circula per tots els països on es parla la nostra llengua, és important. I és més important encara ara que el català té més dificultats, que estem al 29% d'ús social. Un cop encès el PBT, els diferents voluntaris de tots els comuns han acostat les seves torxes per cremar amb un foc que ahir a la mitjanit estava al capdamunt del Canigó. La flama de Canigó ja ha arribat a Casa de la Vall. Ara, amb torxes com aquesta, farà el seu últim recorregut cap a cadascun dels comuns. Aquesta se'n va cap a Canillo. Ara la flama de Canigó ja roman a cadascuna de les parròquies del Principat. Tot és a punt per viure una revetlla memorable.